Hola, què tal? Avui estic profundament indignat perquè la patètica, ridícula i previsible campanya de difamació de TV3 contra Sílvia Orriols i Aliança Catalana té nova protagonista. Parlo de la Beatriz Duodo, presentadora del Telenotícies 324, així que prepareu-vos. Endavant vídeo. T'imagines un dia que has de dir Sílvia Orriols és la nova presidenta? Poses malalta o què? Però per anar a encapçalar la manifestació que hi hauria tallant la Diagonal. Bona nit, comencem amb una notícia d'aquesta nit. Ara mateix molta gent dirà una frase. Hòstia, la negra del 324! Sí, perquè no n'hi ha una altra. Si n'hi hagués més d'una, no seria la negra del 324. Què seria el primer que faries si demà ets directora de TV3? Contractar més gent que s'assembla a mi, més gent racialitzada, no blanca. Portaries a la pràctica el que es coneix com a discriminació positiva. Efectivament. Tenim tot un gruix de població immigrant que no té la possibilitat d'accedir al vot. Parlant clar, Bea, anaves aquí en qualitat de negra. I de periodista. Però sí, realment era això, de dir, potser que comencem a diversificar una mica les taules. T'imagines un dia que estàs allà tu presentant el Telenotícies i has de dir Sílvia Orriols és la nova presidenta? Mira, potser aquell dia... Poses malalta o què? Mira, Em trobo malament, però per anar a encapçalar la manifestació que hi hauria tallant la Diagonal. És que no podem normalitzar l'extrema dreta, i ja ho hem anat fent. I hem anat obrint les portes, hem anat deixant passar. També hem intentat fer aquesta mena de política del fer veure que no existeixen. No, en aquests no els hi responem. No, en aquests fem veure que no d'allò. No t'agrada això? El monstre hi és igual o no? El monstre hi és igual. Duodo garanteix que quan Sílvia Orriols esdevingui presidenta de Catalunya no farà el seu paper de suposada periodista. No informarà de forma neutral sobre aquesta notícia tan destacable que comento, sinó que encapçalarà una manifestació antirrealista. Això vol dir que no acceptarà el resultat de les urnes i no acceptarà la voluntat dels catalans. Això de la democràcia no va gaire amb ella, ni tampoc amb tot l'entramat manipulador de la televisió pública que paguem els catalans amb els nostres impostos, incloent, evidentment, el sou d'en Joel Díaz, un humorista fracassat que no té ni un bri de gràcia. Però tornem a la periodista catalana d'origen ghanès. Pensava que Beatriz Duodo era una molt bona professional, de les poques que hi ha hagut, però sembla que m'equivocava perquè hi ha renunciat per vomitar racisme racialitzat i odi gratuït en contra del monstre Orriols. Suposadament el treball d'aquesta pseudoperiodista de TV3 se centra en la lluita antiracista, però res més lluny de la realitat, perquè algú em pot dir que té d'antiracista dividir i discriminar els catalans segons el seu color de pell? Perquè siguem sincers, no hi ha res més racista que vendre'ns les diferenciacions forçades per base racial com una cosa positiva, quan clarament no ho és pas. Mentre alguns sonats consideren que s'ha de discriminar i dividir els catalans per races inexistents, jo considero que s'ha d'avançar cap a una societat en la qual no es discrimini a ningú per ser ni blanc, ni negre, ni verd, ni roig. Tot plegat em sorprèn i no em sorprèn a parts iguals, perquè mai entrevisten ni a la Sílvia Orriols ni a ningú d'Aliança, però sempre troben un espai per parlar de nosaltres. Ens titllen falsament d'extrema dreta, quan la realitat és que tenim un programa en immigració molt similar als socialdemòcrates danesos, al Canadà, Austràlia i d'altres països avançats i plenes democràcies. Són també aquests feixistes? És que és absurd ni tan sols plantejar-s'ho. Per mi, Bea Duodo no és la negra del 324, és la catalana que renega de la catalanitat per imposar-nos una agenda ideològica racista i anticatalana, ja que a més considera que els estrangers han de tenir el dret a vot per triar els representants dels catalans al Parlament de Catalunya. Tenim tot un gruix de població immigrant que no té la possibilitat d'accedir al vot. Parlant clar, Bea, anaves aquí en qualitat de negra. I de periodista. Estic rotundament en contra perquè els immigrants ja tenen garantit el seu dret a vot en el seu país d'origen, evidentment. Els dirigents de les institucions catalanes han de ser triats exclusivament per catalans, no per població forana. I alerta
perquè mentre Duodo imposa el seu discurs a favor de regalar el vot a qui no és català, la cap de la policia de Berlín exposa que jueus i homosexuals han d'amagar la seva identitat si volen garantir la seva seguretat en els barris de majoria àrab de la capital alemanya. Però bé, la Beatriz vol més poder i influència en tots els àmbits del país per als estrangers no integrats. Això és el que vol per Catalunya? Que els jueus i homosexuals, i fins i tot també les dones, no puguem circular segurs ni lliures pels nostres carrers? Què vol? Què vol exactament? Que visquem amb por i arrisquem la nostra integritat física i que perdem tota llibertat en favor dels estrangers que no només no es volen integrar a Catalunya, sinó que es neguen a acceptar i respectar els nostres drets civils? És inacceptable tot això. Aquesta bogeria xupi-guai avança a tota velocitat, ens condemna a una societat fragmentada en petits guetos racials, plena d'odi i contra comunitats multiculturals antioccidentals, masclistes, homòfobes i antisemites. Jo em nego rotundament a acceptar i normalitzar aquesta agenda ideològica postmoderna pseudoprogre, que tant defensa Beatriz Duodo i que és un despropòsit, ja que atempta clarament contra els drets, les llibertats i els interessos dels catalans. És cada dia més evident que el multiculturalisme és un fracàs. Ja ho deia l'activista d'origen somalí Ayaan Hirsi Ali, gran referent de la lluita contra l'islamisme i de la lluita pels drets de les dones, que a més va haver de fugir de la seva família, de casa seva, per evitar un matrimoni forçós. La solució no és cedir al pensament únic, ni és permetre la implantació ideològica woke o postmoderna, tot el contrari. Hem d'aturar l'avenç del multiculturalisme fracassat i, sobretot, hem de desmantellar amb urgència les contracomunitats antioccidentals del nostre país i de tota Europa. El nostre temps s'esgota. Visca Catalunya lliure!